Clavellines d'aire, les plantes aèries. Criden molt l'atenció les seves curioses formes, les rígides fulles recobertes per una pelfa grisa, les flors en forma d'espigues de colors, però sobretot els seus hàbits aeris. Les clavellines d'aire són unes plantes fascinants que no necessiten terra per viure. En aquest vídeo us explicarem com tenir cura d'aquestes fascinants plantes perquè durin molts anys i també us ensenyarem com treure'ls profit en la decoració viva de la llar. L'aire lliure és el medi natural de les clavellines d'aire. D'ell n'obtenen tot el que necessiten per viure. Les podeu trobar recolzades o penjades de les branques dels arbres i fins i tot suspeses dels cables. Però les clavellines d'aire també poden viure dins de casa sempre que les col·loqueu en un lloc lluminós i amb bona ventilació. Un bany ple de llum és un lloc ideal. Les clavellines d'aire són parentes de les bromèlies i inclouen unes 600 espècies natives de les Amèriques. Les de fulla verda provenen de les selves, com la tilància cianea. Mireu quines flors més cridaneres que fa! Una espiga ampla de bràctees rosades, de les quals surten floretes liles. Les de fulla grisa provenen de zones més seques, com l'elegant tilància xerogràfica. El seu característic color grisenc es deu a les petites escates anomenades tricomes que recobreixen les fulles. Gràcies a elles, poden absorbir l'aigua de la rosada i de la pluja i les substàncies que hi ha dissoltes i que necessiten per viure. Les arrels només els serveixen per aferrar-se a un suport. També és una clavellina d'aire l'anomenada molsa espanyola, tan habitual en els arbres del sud dels Estats Units. El cicle de vida de les clavellines d'aire és d'entre 10 i 18 mesos. Passat aquest temps, fan una flor generalment de color brillant que pot durar setmanes o fins i tot mesos. Quan perden la flor, produeixen 1 o 2 fillols i en uns anys acaben formant grans boles de nombrosos exemplars. Són de creixement lent. Ara us explicarem com tenir-ne cura. Si voleu que estiguin a l'aire lliure, col·loqueu-les en un lloc lluminós, però fora de la llum directa del sol i amb bona ventilació. Poden resistir fins a 7 graus sota zero. Amb la humitat de l'aire i la rosada es mantenen perfectament sanes i robustes. Però en èpoques de molta calor caldrà polvoritzar-les amb aigua lliure de cal o regar-les amb la mànega en forma de pluja. Si les cultiveu dins de casa, situeu-les a prop d'una vidrera o d'una finestra que deixi passar molta llum. Les que es cultiven dins de casa es poden fertilitzar una vegada al mes a l'hivern i cada 15 dies a l'estiu. Hi ha adobs específics. Si es veuen deshidratades, cal que les poseu en remull en un cubell amb aigua, però menys de 8 hores seguides. Escorreu-les bé, posant-les del revés. Sacsegeu-les i col·loqueu-les una altra vegada al seu lloc. És important que no quedi aigua acumulada a la base de les fulles. I ara, fixeu-vos en com llueixen com a decoració viva. Al no necessitar terra, podeu formar grups en una gran font, fins i tot amb llumaneres intercalades. O col·locar-les dins d'un recipient de vidre, una copa o una bola transparent. Això sí, només uns dies. Com a bones plantes aèries necessiten molta ventilació i pateixen si estan tancades. També les podeu inserir en un filferro, com si fossin escultures vives. Gaudiu-ne!